Bona nit i benvinguts a l'Hangar de BOTV. Si fa uns dies parlàvem de les Franqueses, avui ho fem de la Garriga, i és que aquest municipi també commemora els 80 anys del bombardeig que va patir la població tal dia com avui de l'any 1939. El bombardeig va deixar 15 morts a la població. Avui parlem amb el regidor de Cultura del municipi i repassem també alguns dels actes que han tingut lloc aquest cap de setmana. Diumenge es va realitzar l'acte institucional amb la presència del president Quim Torra. Altres temes. Avui coneixerem la figura d'un exiliat. La Gemma Permanyer conversa amb l'Aram Márquez, periodista i músic de Veneçuela que viu a Caldes de Montbui des de l'abril de l'any passat. Coneixerem la seva història i com va haver de marxar del seu lloc d'origen d'un dia per l'altre. Ens fixarem també en les xarxes socials i repassarem d'altres temes d'actualitat, com sempre amb la col·laboració dels periodistes dels mitjans de comunicació comarcals. Comencem. Tal com us dèiem, comencem el programa d'avui amb els actes en commemoració del 80è aniversari del bombardeig de la Garriga. Els fets van succeir precisament el 29 de gener de l'any 1939 i les bombes van deixar 15 víctimes mortals a la població. Parlarem tot seguit amb l'Albert Benzacrí, regidor de Cultura de la Garriga, per tal de comentar aquests fets i la importància de recuperar la memòria històrica. Abans, però, recordem el que ha succeït tot just aquest cap de setmana, quan també ha tingut lloc l'acte institucional, un acte que ha comptat amb la presència del president Quim Torra. El president de la Generalitat, Quim Torra, ha estat aquest diumenge a la Garriga pels primers actes en record del 80 aniversari del bombardeig que va patir la població, després de visitar l'Ajuntament i signar el llibre d'honor. Juntament amb l'alcaldessa Meritxell Budó, s'ha desplaçat fins al refugi de l'estació, on ha conegut la història d'una instal·lació construïda pels veïns l'any 1938 i que va ser el primer refugi museïtzat de Catalunya. Torra i Budó han visitat els 110 metres de galeries i han vist a primera mà com es sentien els veïns que s'hi havien d'amagar quan hi havia bombardejos. A l'acabar, els actes s'han desplaçat a la Doma, on també hi han assistit alcaldes i ciutadans. Una de les protagonistes de la commemoració ha estat la cantautora Marina Rossell, que ha interpretat diverses cançons i ha parlat amb familiars de les víctimes del bombardeig, supervivents de la guerra i familiars d'algunes de les persones que hi ha enterrades a la fossa comuna de la Doma. Cada nom que recuperem és una queixalada que li fem a l'intent que ens devori l'oblit. Torra proposa que aquest any en què es commemora el 80è aniversari de la fi de la guerra hi pugui haver a tots els pobles i ciutats de Catalunya un acte col·lectiu de reparació als familiars dels condemnats pels Consells de Guerra. I són actes com el d'avui el que ens permeten recordar, però alhora ens permeten denunciar el que va fer el feixisme al nostre poble. Un feixisme que no va acabar de desaparèixer mai. I que, lluny de fer-ho, darrerament s'ha tret la careta i amb tota impunitat, i permeteu-me que digui, blanquejat per certes formacions polítiques, torna a ser present a la nostra societat. És un espai de memòria individual, col·lectiva, i no només per l'Església de la Doma, del Retaule, sinó, per a més, per tants i tants enterrats. Precisament durant l'acte també s'ha descobert la nova senyalització memorial de la fossa comuna del cementiri vell, on hi ha les restes de 67 persones. Al monument, a més de recordar l'origen de part de la gent que hi és enterrada, també hi apareixen els noms de totes les persones que s'ha pogut corroborar que són al cementiri de la Doma. Ara sí, parlem amb l'Albert Benzacrí, ell és el regidor de Cultura i Patrimoni de la Garriga. Benvingut. Moltes gràcies. Comentem precisament com ha anat aquest acte, sobretot l'institucional, que va tenir lloc diumenge, va venir el president, un acte molt emotiu, no?, l'institucional aquest any. Sí, va ser molt, molt intens, molt emotiu. Primer perquè doncs, hem traslladat el focus aquest any del que és el refugi antiaeri fins a la fossa comuna de la Doma, on hi ha enterrades 67 persones. I segon també doncs, per la presència del president de la Generalitat, que això ens ha donat un relleu
i una importància doncs, això, molt, molt intensa i molt important. Poseu el focus especialment en doncs, aquestes persones familiars de les víctimes o bé supervivents, per tant, les experiències personals aquest any eren molt importants i els noms i cognoms sí, també. Sí, no? És molt important perquè tenim identificades la totalitat de les persones que hi estan enterrades. Gràcies als treballs historiogràfics i les investigacions del Joan Garriga és possible des de ja fa uns anys saber quines persones hi havien enterrades. Aleshores, el que vam fer va ser posar-nos en contacte amb els municipis d'on procedien aquestes persones perquè tinguessin, diguem-ne, l'amabilitat d'intentar dir-nos si en aquell municipi encara hi havia la família o algun parent o algun rastre que ens pogués posar en contacte amb familiars de les persones que allà estan enterrades. La resposta ha sigut molt diversa i ha sigut molt emotiu doncs, poder conèixer la família Mateu de Juncosa, que doncs, van fer 200 quilòmetres des de la comarca de les Garrigues per venir a la Garriga i trepitjar i veure el lloc on hi ha enterrat el seu familiar. Com ha sigut les sensacions o les vivències d'aquestes persones que per fi ho han pogut veure escrit, no? Un fet que costava molt de parlar des de feia molt temps, encara costava, em deies tot just abans de l'entrevista, sí. I a més, doncs, que es quedava com l'oblit, no? Era com una cosa que no hagués passat. Suposo que és una mica una sensació contradictòria, no puc parlar per veu dels familiars, però diguem-ne, hi ha un component sentimental doncs, molt potent. Crec que hi ha un dol que no està, que diuen, i és cert que penso que no està tancat en la mesura en què aquelles persones, aquelles restes humanes, no poden descansar en el lloc que els hi correspon, que és en el seu poble d'origen, amb els seus familiars, i també el desconeixement que moltes famílies tenen encara a dia d'avui d'on són els seus familiars, en quina de les centenars de fosses que tenim en el país estan enterrats. Això encara hi ha molta gent que no ho sap. I, per tant, hem de fer el possible, com a país, com a societat, institucionalment, el que calgui, per quan sigui possible poder obrir aquestes fosses i, a través del programa d'identificació genètica de la Generalitat, creuar les dades que hi hagi en les bases de dades i poder identificar quanta més gent possible. Anem tard, ja ho sabem, han passat 80 anys, però com a societat i com a país ens ho devem. Aquesta fossa comuna, a la qual s'ha fet un treball molt destacable per Joan Garriga, ha sigut molt protagonista en aquest any, en aquesta commemoració del 80è aniversari, però teniu un altre espai també molt important, i és que teniu el primer refugi museïtzat de Catalunya, que no és poca cosa. Sí, és un refugi museïtzat des de l'any 2006. Recentment doncs, vam refer també una mica tot el discurs museogràfic, i és un indret doncs, important i significatiu perquè és l'únic dels tres refugis antiaèris que es van construir a la Garriga l'any 38, que ha quedat pràcticament intacte des d'acabada la Guerra Civil. Va ser un refugi que, durant el bombardeig i els dies posteriors al bombardeig, va estar ple de gent durant 3 dies, fins que no van entrar les tropes franquistes el dia 1 de febrer. Del 29 a l'1 de febrer, doncs, va estar ple de gent, no? I el que hem convertit aquest refugi és en un itinerari per explicar les vivències de la gent durant aquells 6 mesos, des que es va construir el refugi fins que la població va ser bombardejada. I avui ens agrada pensar i ens agrada dir que ja no és un refugi antiaeri, sinó que és un refugi de memòria de totes aquelles vivències que hi van tenir lloc. Es coneix prou aquest espai perquè no tots estan museïtzats, els refugis que hi ha a Catalunya, i a més és el primer. No sé si obriu durant tot l'any o... Sí, està obert durant tot l'any i de tota l'oferta patrimonial que tenim a la Garriga, que mal m'està dir-ho, és molta, entre doncs, arquitectura, natura, termalisme, el patrimoni lligat a la Guerra Civil i especialment el refugi, desperta molt d'interès. Avui també s'ha realitzat un acte molt important perquè just avui és el dia que fa 80 anys d'aquests fets. Sí. A 3:15 de la tarda teníeu un acte institucional també, i en record aquestes persones. Sí. Si un cas, veiem-lo i després el comentem.
són les 15 víctimes que va causar el bombardeig de la Garriga de just avui fa 80 anys. Aquesta placa és la principal novetat de l'homenatge que s'ha fet aquest dimarts a 3:45 de la tarda, coincidint amb l'hora de l'atac. Tot i la pluja intermitent, familiars, veïns i autoritats no s'han volgut perdre l'homenatge a les víctimes de la guerra. És molt emocionant, és emocionant i és agraït perquè és un recordatori més per el que estàvem dient ara, per no quedi a l'oblit. Cada any que d'allò hem d'estar aquí per reivindicar que no passi mai més això. Tinc una anècdota que jo amb el tio no sabia que tenia 12 anys, jo encara havia de néixer a aquesta edat. I aquí he vist que tenia 12 anys amb el tio. Des del consistori s'ha destacat que el fet de recordar un a un els noms de les 15 víctimes serveix per recordar el que va passar i d'aquesta manera lluitar perquè no es torni a repetir. Posar noms vol dir recordar i recordar vol dir no oblidar, no? I per tant, doncs, posar noms a les persones que van morir, recordar els noms, llegir cada any els noms, ens permet recordar-los millor. El 29 de gener de fa 80 anys, l'aviació feixista italiana va descarregar 150 bombes de 50 quilos cadascuna contra la Garriga. A més de les 15 víctimes, hi va haver importants danys materials. Doncs comentem precisament aquest acte que dèiem, com ha anat l'acte d'avui. Passat per aigua, era entre setmana, sí. Diferent, però, sí. Però com ha anat? Sempre és un acte molt, molt íntim, primer doncs, perquè té lloc invariablement el dia 29 de gener, sigui festiu, sigui laborable, i a 3:45 de la tarda, que és l'hora en què doncs, l'aviació feixista italiana va descarregar les 120 bombes de 50 quilos, no sobre la Garriga, sinó contra la Garriga i contra la seva població civil, absolutament innocent, i amb unes dates en què les tropes franquistes ja estaven avançant per la comarca i ja havien entrat en moltes poblacions i, per tant, des d'aquest punt de vista, la guerra estava guanyada i ja no tenia sentit una agressió d'aquest tipus. És un acte molt senzill en el qual es llegeixen els noms de les 15 persones que van morir en el bombardeig. Aquest any hem posat una placa, diguem-ne, doncs, perquè quedin fixats aquests noms i és un acte també molt senzill i emotiu perquè cada any ens acompanyen doncs, alguns dels familiars d'aquestes víctimes, les quals doncs, també nosaltres agraïm la seva col·laboració, no només diguem-ne des d'un punt de vista historiogràfic i d'investigació, sinó que també pensem que encara cal donar-los tot el suport possible. En aquest sentit, com es valora el treball que s'està fent a la Garriga, especialment durant els últims anys en matèria de memòria històrica, no? I de recuperació d'aquestes experiències que en molts casos, com dèiem abans, no es parlava fins per res? Hem intentat els últims anys, i els últims anys doncs, em puc remuntar doncs, al 2009, i abans i tot, hem intentat d'exprimer tot el possible la memòria biogràfica d'aquelles persones grans que encara tenen aquest record vivencial. Hem parlat amb elles perquè ens expliquessin què va passar aquell dia, com ho van viure, on estaven, què va passar després, documentar tots aquells fets per contrastar després aquesta memòria biogràfica, contrastar-la amb els documents historiogràfics, amb les cròniques, amb les cartes, amb les investigacions doncs, independents o de historiadors, amb tot aquell material que tenim a l'abast. Jo penso que el balanç és molt bo. Ha sigut i és encara a dia d'avui una cursa contra rellotge, contra la biologia, perquè tota aquesta gent, doncs, per tenir memòria, com a mínim havies de tenir uns 5 anys. I, per tant, això vol dir que havies d'haver nascut doncs, a l'any 30, pràcticament, no? I cada volta doncs, ens queden menys persones d'aquesta edat. Gent molt gran, clar. Sí, sí. Els actes començaven aquest diumenge, aquests dies han estat molt intensos, però s'allarguen fins al març? Sí, fins al mes de març, doncs hi ha una, teniu moltes una cites, tirallonga d'actes. El diumenge, precisament, doncs, vam estrenar l'òpera de la Maternitat d'Elna. Hi ha visites guiades al refugi, dins del mateix refugi, tot i que no és un espai diguem-ne de creació artística, per dir-ho així, però sí que hi farem dos actes doncs, que ens semblen molt, molt significatius, teatralitzats i una lectura de poemes. Es fan diferents tallers, es fan conferències, tot per apropar a la població tot aquell saber i totes aquelles experiències que a través d'aquesta memòria hem anat acumulant i que tenim ganes de difondre. Doncs esperem que la gent s'ho miri, que assisteixin a tots aquests actes. Moltes gràcies per haver passat per l'Hangar. A vosaltres, gràcies. Merci.
L'aniversari dels bombardejos que va patir la comarca han estat presents als diferents mitjans de comunicació comarcals. Avui l'Ernest Oren, de Ràdio Granollers, ens recomana un treball de Montserrat Garriga. En aquests dies de record dels diferents bombardejos de les poblacions del Vallès, recuperem un treball, nosaltres creiem, prou important, com és el treball que ha fet la Montserrat Garriga, on repassa tot l'exili i el patiment que va patir la gent del Baix Montseny en la seva marxa. Això podreu escoltar aquest dimecres al Granollers Avui. I si avui ens hem centrat en les conseqüències de la guerra i el feixisme de fa 80 anys, coneixem ara una història d'un exiliat a l'actualitat. Ell és periodista i músic i és de Veneçuela, però viu a Caldes de Montbui des de fa tan sols uns mesos. Ens referim a l'Aram Márquez, que actualment està realitzant un programa a Ràdio Caldes. La seva història ha format part de l'exposició Calderins d'Arreu, del Museu Termàlia, una mostra que es va inaugurar l'octubre de l'any passat. Avui la Gemma Permanyé parla amb ell de la situació actual a Veneçuela i de la seva experiència personal. Hola, Aram. Hola. ¿Qué tal? Bien. ¿Estamos en Caldas? Sí. ¿En el Ramey? Sí. ¿Por qué has escogido este sitio para encontrarnos? Porque creo que es un lugar agradable, a pesar de que hace algo de frío, me parece que es abierto y es un lugar emblemático también de Caldas. Tú eres venezolano. Sí. Eres periodista y músico. Sí. ¿Y estás viviendo en Caldas desde hace cuánto? Desde principio del año pasado, digamos, desde el mes de abril, exactamente. ¿Qué te trajo a Caldas? Bueno, yo soy periodista, como acabas de decir, y me vi obligado a salir de mi país de manera abrupta por la situación lamentable que estamos viviendo de hace ya más de 20 años con la llegada de Chávez al poder. Cuando dices de manera abrupta, ¿qué nos podemos imaginar? Bueno, que relacionado con mi trabajo empecé a hacer una investigación en donde tuve que salir porque nos vimos amenazados, mi esposa y yo, seriamente, a nuestra integridad y tuvimos que aterrizar en España. ¿De un día para el otro? De un día para el otro, sí. ¿Te amenazan? ¿Tienes que salir corriendo? ¿Dónde vivías y cómo haces las maletas? ¿Qué pasa en ese momento? Nosotros vivíamos en el oriente de Venezuela, en una isla que es un paraíso que se llama Margarita. Es parte del estado de Nueva Esparta, que contiene también dos pequeñas islas más pequeñas que son Coche y Cubagua. La principal es Margarita. Y empiezo yo a trabajar en medios de comunicación. Nos sentimos amenazados y tenemos que salir rápidamente, agarrar las maletas como podamos y cuadrar los primeros días, dormir en otro lado que no fuera nuestra casa, hasta que fuimos planificando la manera de poder llegar aquí. O sea, tú te vas un día a trabajar y no vuelves a pisar tu casa. Más o menos, porque las amenazas venían sucediendo desde el principio del 2018 y nosotros le fuimos dando larga hasta que llegó un punto en donde me citaron un sábado a una entrevista en la policía. Estamos hablando de un régimen en donde lo que son los derechos humanos y la posibilidad que tú tienes de hacerlos cumplir es muy limitada. Para aquel momento hablamos que hay personas detenidas por un tuit y rondaba como los 120 presos políticos. Presos por manifestar, presos por estar en contra de las ideas abiertamente sobre el gobierno. Y durante este proceso progresivo en que tú te empiezas a sentir amenazado por tu trabajo, ¿tienes la sensación en algún momento tienes el pensamiento de decir, pues lo dejo y me dedico a otra cosa? ¿O prefieres seguir investigando? Te puedo decir que es complejo, porque a veces uno puede llegar a dudar porque es una experiencia muy difícil de llevar, ¿no? El encontrarte en una situación en que la incertidumbre es muy grande, en que tienes que salir, que temes, no solamente por tu vida, sino las represalias que puedan tener tus seres queridos, es difícil. Pero yo creo que la vena periodística es muy fuerte y uno siempre va a estar, como decimos en Venezuela, al pie del cañón para investigar y denunciar lo que está pasando.
que no es nuevo. Lo que tiene nuevo es, en las últimas semanas, es que la comunidad internacional ha visto y ha colocado sus ojos casi de manera unánime a la situación de Venezuela. Situación que no era así hace unos años y ya existía previamente una crisis que no era vista o era muy poco reflejada. Antes me decías, vengo que casi no he dormido, sí, porque he estado siguiendo esta noche las noticias de Venezuela. ¿Cómo sí. se sigue lo que está pasando en las últimas semanas desde aquí? Bueno, hay que filtrar la información porque el gobierno también juega y desde hace tiempo existe una política de desinformación muy bien orquestada y hay que saber seleccionar muy bien cuáles son los medios más creíbles. Por supuesto con angustia porque tenemos familia en Venezuela. ¿Tu situación aquí ahora es de refugiado? ¿Cómo te encuentras? Nosotros como tuvimos que salir muy rápidamente, fue muy poco lo que yo me pude traer para España, pero traje las pruebas suficientes para pedir asilo político. Estamos en el proceso de pedirlo. Estamos ya en la segunda, ya nos dieron el permiso de trabajo apenas el mes de diciembre, porque la primera parte de la petición de asilo son 6 meses en donde no puedes trabajar y estamos esperando una resolución al respecto. ¿Es un proceso lento, supongo? Sí, es un proceso lento. ¿Cómo se vive? Mira, nosotros, en mi caso, un poco de incertidumbre, de angustia. Yo puedo estar acá porque mi hermana vive aquí hace más de 10 años. ¿En Caldas mismo? En Caldas, sí, sí. Yo, en cuanto a lo que ha sido la atención del ayuntamiento, no me puedo quejar. Creo que en el caso de Caldas, el alcalde tiene una política de apertura a la inmigración. Tienen una oficina diseñada para la inmigración, en donde puedo destacar el trabajo de la oficina en general, pero en especial de Ángel de Oliveira, ¿no? Pero si no es por mi hermana, que ya tiene tiempo acá, que tengo un techo donde dormir, sería muy complicado, la verdad. Tú me decías hace un momento que eres oriundo de Caracas. Sí. ¿Cómo ha cambiado tu ciudad en los años de régimen? Bueno, un retroceso brutal. En mi caso yo crecí en una sociedad, en una Caracas multicultural, una Caracas repleta de inmigrantes, debido a que gracias a la aparición del petróleo en 1914 durante la dictadura de Juan Vicente Gómez, paulatinamente con el pasar de los años Venezuela se pasó de ser un país agrícola a una potencia petrolera, que además sumado con políticas por parte de los gobiernos como el de Marcos Pérez Jiménez, se llamó a la inmigración. Entonces para los años 70, cuando yo nazco, y la década de los 80, era una ciudad que tenía eventos culturales. La Universidad Central de Venezuela, que es mi alma mater, estaba entre las principales universidades de Latinoamérica, patrimonio cultural de la humanidad, la ciudad universitaria. Y ahora pasamos a una ciudad oscura, donde creo que lo que hace una ciudad es su gente, y estamos hablando de que la gente está deprimida. Las personas que normalmente convivían contigo o ya no están, o sea, se han mudado o han muerto. Yo siempre comparo a Caracas con Siria. Siria tiene las bombas, y ahí, pero en Venezuela también se ha dado un éxodo, siguen las instalaciones, pero la ciudad perdió lo que era. ¿Me entiendes? Una crisis económica brutal. La gente lo que busca es sobrevivir, sobrellevar el día a día. Entonces no es para nada, no es que durante la llegada, antes de la llegada de Chávez, Venezuela no existieran los problemas, porque te lo estoy pintando como que Venezuela tenía era un país también con pobreza y con problemas. Lo que sucede es que el chavismo vino a agudizarlo, seriamente, con políticas de izquierda radical, populista, adoctrinados por los cubanos. Yo diría que todo parte del Foro de Sao Paulo, cuando en el año 87 más o menos Fidel Castro se da cuenta que la Unión Soviética está a punto de colapsar y consigue que el Partido de los Trabajadores en Brasil con Lula da Silva
busquen la forma de cómo continuar con el socialismo, porque se caía la Unión Soviética y teníamos que vender nuevamente esa idea, y se dan cuenta que ya no puede ser base a las guerrillas que eran financiadas en una época por la Unión Soviética, adoctrinadas por cubanos, sino que buscan de una manera intelectual y ganando elecciones. Yo en el año, cuando gana Chávez las elecciones, en el año 98, tuve la oportunidad de ver a Fidel Castro en el aula magna de la universidad, cuando en la toma de posesión de Chávez, y él decía que los tiempos habían cambiado y que para mantenerse en el poder tenía que ser ya de otra manera. Y la otra manera era el populismo exacerbado, la división de la sociedad, el enemigo en común que siempre va a ser el capital y los Estados Unidos, crear mafias. El gobierno caracterizado al chavismo es que es una organización delincuencial. Son personas que dependen y defienden intereses de ellos y de otros estados, nunca del pueblo venezolano, y que acabaron no solamente con la economía, sino con el país. El retroceso de Venezuela ha sido monumental. Han reaparecido enfermedades que estaban erradicadas del país. Para que tú tengas una idea, para el Plan Marshall, para la reconstrucción de Europa tras la Segunda Guerra Mundial, se calcula que se dieron 13.000 millones de dólares. En un año, Venezuela, cuando estaba el boom petrolero, recibía 45.000 millones de dólares. Y hoy en día es un país en quiebra. O sea, hay una... Por eso que el primer presidente relacionado con el Foro de Sao Paulo es Chávez. Una gran noticia para Cuba, un país que ya estaba prácticamente desahuciado y que gracias al petróleo venezolano se pudo mantener el sistema. Y además financiar lo que se llamó en un momento el resurgir de la izquierda latinoamericana con los gobiernos de Lula, los Kirchner en Argentina, Correa en el Ecuador. Venezuela estuvo involucrado en todo eso. ¿Te has encontrado que la gente aquí en Cataluña conoce la situación, está informada? Creo que no puedo generalizar. Me he conseguido personas que no tienen, no tienen idea de lo que sucede, y no solamente eso, sino que tienen una visión un poco corta de lo que es Latinoamérica. Creo que tienden a compararnos todos, y cada país tiene su particularidad y es distinto. Claro, hay cosas que compartimos en común, pero hay diferencias lo suficientemente importantes para que tú puedas diferenciar un chileno, la historia de un chileno, un argentino, un paraguayo, un brasilero, un colombiano, un venezolano. Y también me he conseguido personas que están muy claras de lo que está pasando, que están interesados en el tema, y que además en algunas ocasiones han abierto los ojos. Porque parte de esos tentáculos del dinero proveniente del petróleo, con esa expansión ideológica, llegó a España. Pues ahora hablaríamos mucho más rato contigo, nos hemos ya comido todo el tiempo del programa. Vale. Pues sigues estando activo aquí en Caldas, tienes sí. un programa en la radio de Caldas. Sí, tengo un programa en la 100.7, que es Radio Caldas, de nombre Disco Eterno. Yo siempre he sido un periodista ligado a la cultura, soy músico. ¿Tienes un disco que lo traes? Sí. ¿Lo podemos mostrar? Claro, claro. Que está aquí. Y es un programa que habla sobre la historia de grandes álbumes. Y un poco es hablar sobre lo que está entre telón dentro del álbum. ¿Y te llamas Aram porque tenías una abuela catalana? Mi abuela es catalana y me llamo Aram por mi abuelo, no por mi abuela, ¿no? Así que mi conexión con Cataluña venía por los dos lados. Sí, mi abuela, te comentaba anteriormente que mi mamá, en el momento del registro civil, le cambiaron la Y por I latina y se lee Company. Pero en realidad es Y, es Companch. Entonces, bueno, así es. Y por mi abuelo se lo colocó a mi papá, por el Valle de Aram, y para distinguirme me colocó dos A y M. Y M, muy bien. Pues nos despedimos con una foto para el recuerdo. Vale, gracias. Repassem ara les xarxes socials. Si us agraden els gats i esteu pensant en adoptar un animal de companyia, avui la protectora de Granollers ens regalava aquestes imatges del grunyon. A través de Twitter, l'entitat ens explica el següent. El grunyon va arribar a la protectora espantat i amb una mica de caràcter, per això li van posar aquest nom, però ara ja està més relaxat, ha vist que són bona gent i el cuidarem fins que trobi la seva llar.
ens ajudes. L'entitat, per tant, us donarà tot tipus d'informació als interessats en adoptar aquest gat. Canviem de tema. Si ja esteu pensant en les vacances d'estiu, cal que conegueu i que tingueu en compte el projecte de Vacances en Pau. L'entitat Caldes Solidària, amb imatge inclosa, ens deixava aquesta publicació, que diu així: ja estem treballant per coordinar l'acolliment de nens i nenes saharauis durant l'estiu a Caldes de Montbui. El projecte és Vacances en Pau. Interessats sense compromís, podeu acostar-vos a conèixer millor la situació i lluita d'aquest poble i preguntar-nos per l'acolliment. Per tant, qui vulgui saber-ne més, només s'ha de posar en contacte amb aquesta entitat. I finalment, destaquem el treball que està fent l'Escola Pia per celebrar el 25è aniversari de la Caminada Granollers-Montserrat. A través del compte de Twitter Caminada Pia Montserrat, diuen que segueixen treballant per fer realitat l'exposició commemorativa de les 25 edicions de la Caminada Escola Pia a Montserrat. Ens deixen també una fotografia del moment en què estaven donant els últims retocs als plafons per enviar-los a impremta. Esperem poder-los veure ben aviat. I fins aquí el programa d'avui, però us recordem que aquesta nit, concretament a les 11, podreu veure a BOTV el documental sobre la Guerra Civil a les Franqueses. El treball es tornarà a emetre també dissabte a la nit, a 11:15, i diumenge a les 12 del migdia. Nosaltres tornem demà. Parlarem dels nous espais de debat educatiu que s'han impulsat a la ciutat de Granollers, i en esports descobrirem la base de l'Hoquei Bigues. Que passeu molt bon vespre i fins demà.